Miser Mascó, quart punt de referència en esta nit de retransmissió, en esta nit de crema de la televisió valenciana. Estem en una falla que enguanya per segon any consecutiu el premi a la millor crítica televisiva que Canal 9 atorga i ho fan amb tota la gràcia del món. Tenim l'ocasió també d'estar envoltats d'una animació meravellosa, la gent que està visitant la falla i també el camp de Mestalla que el tenim darrere i sentim també el fervor del públic. Recordar el lema d'esta falla que és ni més ni menys l'arruga és bella i hem vist escenes molt divertides dels iaios en les seues excursions, anant als balnearis per recuperar forces i vivint també les atraccions de terra mítica. Escena de detall d'ahir tenim els nostres companys, l'escena de Canal 9, divertidíssims també els iaios i, com no, també tots els personatges que eixim a través de la xicoteta pantalla. En aquest cas, els iaios perseguint a Maria Bradelo. Escena que veurem després amb més detall amb tots els companys, però hem de donar-los l'enhorabona també perquè han guanyat el Premi Extraordinari al Llibret, perquè han sigut també premiats per Terra Mítica. Hi ha una escena fantàstica que vostès podran veure en aquest sentit. I de playback i de moltes coses més. Això pel que fa a la gran, perquè la falla infantil amb l'ema "Això no es fa" explica aquestes coses i aquestes malifetes que protagonitzen els més menuts de cada casa i ho fa ben guanyat el premi de l'enginy i la gràcia. Escenes molt divertides que de seguida nosaltres presenciarem, però recordar-los a tots vostès que esta nit va entrar en calor perquè anem a complir el ritual perquè és la nit de la crema. Això és tot de moment des de la falla exposició Miser Mascó. Les falles es caracteritzen sempre per el seu ingeny i la seva gràcia. Ahir tenim vostès Mestalla, ahir també tenim un altre punt neuràlgic i amb moltíssima emoció, també una nit molt especial. I com no, Canal 9, que sempre està pendent de les activitats, dels aconteixements, també volem ser, d'alguna manera, protagonistes també de les falles i que ens critiquen i que també ens donen la part més lúdica i més divertida, també. Com a dinamitzador hem rebut moltíssimes propostes de distintes comissions falleres que han integrat temàtica televisiva en els seus lemes. No només esta exposició Miser Mascó, que ha sigut la guanyadora amb una escena fantàstica que després descobrirem al detall. En moltíssims altres hem estat representats. Ha estat Tómbola, els companys d'esport, també el Tela Marinera, moltíssimes imatges en aquest sentit que ara mateix els proposem que vinguin a recórrer al nostre costat. I el Premi Canal 9 ha sigut per al monument d'exposició Miser Mascó, on estaven reflectits tots ells i alguns presentadors més de televisió valenciana. I així es tenen, original i còpia. Sabrien dir qui és qui? A mi ho va passar molt bé. Molt divertit, eh? La veritat és que ha sigut una situació fantàstica. Bueno, ja hem vist ni a Porras Petardos, ni a la ironia, ni a la crítica. Això és tindre espírit faller. És de veres que sí, un espírit que s'ha recollit en aquestes imatges, que han recollit distintes talles, i la guanyadora de les quals és esta. En esta ocasió, representants infantils d'esta falla. Són Guillermo Crespo i Sílvia Batet. Ells, a més, han ajudat a confeccionar el motiu, les idees que l'artista ha tingut per escriure i formar esta falla amb coses que no es fan. Anem a saludar a Sílvia en primer lloc. Enhorabona. Gracias. És de veres que heu col·laborat en el tema? De quina manera heu ajudat a l'artista? Bueno, pues hicimos una merienda adrede para dar ideas y pues sacamos bastantes. ¿Todo travesuras? Sí. ¿Travesuras que vosotros habéis puesto en práctica? Algunas veces sí, pero hombre, todas no. Menos mal. De todas maneras, me comentabas que aún te parece a ti que falta un apunte más de algo que no se hace. Sí. Y llorar en la crema. Ay, ¿pero esto decimos que no se hace o que sí? No. Mejor que no. Mejor que no. De seguida seguim xerrant amb Sílvia perquè, a més, en sa casa un autèntic escàndol, ja que la seva germana va ser també la fallera major infantil, però en la edició passada. Però vull saludar a Guillermo, president infantil, i que li agradaria ser president també el dia de demà. ¿Te gustaría? Sí, mucho, porque este año me he integrado muchísimo de lo que antes estaba y pues nada, junto al presidente mayor, Chimo Díaz, pues que también me lo he pasado muy bien con él, hemos ido a muchas cosas juntos, hemos hecho muchas cosas y me gustaría mucho serlo. Sí, és que Guillermo és un xiquet molt responsable, però jo vull que els conti a vostès quina cosa és la que més li agrada a les falles. Explícame. Pues las rondas por la noche. Las rondas por la noche, ¿això què és? Pues cuando los falleros nos vamos por las noches para ver las fallas, las de especial, para ver la Jordana, el Pilar, todas. O sea, cuando vais de marcha. Sí, también. Quitándole horas al sueño para sumarlos a la diversión, ¿no? Sí. Anem a parlar un poquet del lema de guany. Jo sé que estàs molt content i molt satisfet de la falla.
Sí, la verdad es que sí, me gusta mucho la falla, toda en concreto, muchísimo, y me da muchísima pena que se queme. Bueno, i que a més estava preocupat per si no s'ensenia de la manera correcta i espera que tot vagi de categoria. Per cert, la seva germana és la fallera major d'Exposició Misser Mascó, i després coneixerem. Sílvia, ¿estás ya mentalizada y preparada para cremar? Más o menos, sí. Después de la experiencia de tu hermana el año pasado? Bueno, yo creo que voy a llorar. Bueno, pues anem a comprovar-ho de seguida. Recordem que esta falleta Això no es fa ha guanyat a més el Premi d'Enginy i Gràcia i vostres podran descobrir per què mentre el foc l'encén. Anem allà, Sílvia, vamos allà? Vale. Bueno, pues anem a col·locar-se en la posició perfecta cap a la dreta, on està el començament de la traca. Acércate aquí, Sílvia. El començament de la traca, la xicoteta traca que va directament a la falla, per així ha d'estar la persona encarregada d'acostar-nos el foc. Ahí veiem la persona que ha d'encarregar-se a més de que això es prenga. Estem veient com ultimen els detalls. ¿Estás preocupado porque arda correctamente? Sí, un poco, pero eso es lo que menos me interesa a mí. Oye, ¿ha habido mucha locura en tu casa este año con tu hermana fallera, tu presidente, fallera mayor? Pues sí, porque había veces que a lo mejor no coincidíamos, entonces a mi madre le daba más paliza llevarnos a todo, vestir a Carla, los moños, todo eso. Ay, qué papel más importante el de las mamás y los papás que nos ayudan, ¿no?, en estos días, porque en tu casa también habrá habido mucho trabajo. Sí, bastante. Y el año pasado, además, doble ración, el año pasado y este. Sí, pero este año ha sido más fácil porque yo ya tenía unos cuantos trajes del año pasado, entonces ha sido más fácil. Me decías, continuem xerrant amb ell perquè estem esperant que ens donen ja el vistiplau per tal de que encenga, i Sílvia està creuant els dits perquè s'allargue tot un poquet. Me decías, el presidente puede ser varios años, pero la fallera mayor no, qué penita. Sí. ¿Cuántos años serías tu fallera mayor? ¿Yo? Todos. Bueno, sabes que ahora vas a encender una traca y tengo entendido que una cosa que te encanta es tirar petardos. ¿Qué ha pasado este año? Pues que no me han dejado porque he estado todo el día vestida y por si me pasa algo en el traje. Pero el año que viene tiro el doble y ya está. Eso quería escuchar jo, que no te desanimes i que l'any que ve ja sabem vostès que Puga ja pues, dur a terme tota la seva gran afició. Li preguntarem també a Guillermo, ¿cuando salís de ronda te echáis petardos? No, cuando salimos de ronda no, lo único que hacemos es ver las fallas, disfrutarlas. Perdona que t'estava jo ara interrompiendo porque ya tenemos aquí, ya està tot preparat, per favor. Sí, anem a encendre, senyores i senyors, la falla infantil d'exposició Misser Mascó, falleta infantil que du per lema Això no es fa. Sílvia Batet, fallera major infantil, s'encarrega. Resistia esta nit a aparèixer el foc, però inexorablement la nit de la cremada és aixina i el protagonisme el tenen les flames. Vegem com este monument sí que ha pres de la manera adequada i hem tingut l'ocasió de veure les llàgrimes, les primeres llàgrimes. Ella dia no vull resistir-me, però Sílvia Batet ha sigut presa l'emoció, com és normal en totes les falletes majors. Recordem este meravellós monument, recordar aquests premis que ha tingut, tercer premi de la secció especial i també primer premi de la secció especial d'Enginy i Gràcia. El lema ja l'hem escoltat, Això no es fa. I els xiquets han tingut l'ocasió de veure com els seus somnis s'han fet realitat en aquest berenar on ells comentaven no es fa això, no es fa allò, i així ho ha recollit l'artista faller que és Joan Blanc. Així vegem també aquestes imatges, recordar sempre l'emoció, la pólvora i el foc són protagonistes en una nit màgica com és la nit de la crema. Recordar a tots vostès també que esta falla viu de forma especial la present edició 2003. I és que, bueno, han tingut una tornada a la secció especial molt brillant. Va ser l'any passat quan ho van fer per primera vegada i enguany també han aconseguit un tercer premi de la Falla Gran i tota la comissió està vivint-ho d'una forma molt especial. I ahí tenim aquest castell previ de focs que sempre és el preludi de la cremada de la falleta infantil. Una altra de les característiques del seu artista, Joan Blanc, és buscar sempre la part pedagògica dels monuments. A banda de divertir-se, a banda de buscar aquesta part graciosa dels monuments,
també vol que tinguin, que quede aquesta vessant més pedagògica on els xiquets també puguen recordar que a banda de diversió també pot haver una xicoteta part pedagògica i d'ahir que hagin col·laborat en escollir els monuments i també les escenes. Per exemple, algunes de les escenes que hem pogut veure era això no es fa, en aquest cas hem vist algun xiquet també furgant-se el nas, això no es fa, un xiquet destrossant també un silló, això no es fa, en quant als xiquets se tiraven petardos, això no es fa, tirant tot, sobretot baix de les faldes de les xiques. Però ahir tenim la emoció, no ha pogut resistir i la fallera major infantil Sílvia Batet, Gemma, ella no volia, però ella volia resistir-se, dia, no sé si podré contindre'm, perquè l'any passat, quan la meva germana era fallera major infantil, també em caigueren les llàgrimes. Volia ser forta i al mateix temps expressar la emoció, així que la millor cosa és que siga ella mateixa i es desfogue. Però és una sensació normal, són molts dies, no únicament aquesta setmana, viuen molts actes de forma molt intensa i arriba el moment final i és com aquesta explosió on l'emoció apareix i lògicament apareix en forma de l'aire. Estava de totes maneres mentalitzada i preparada, encara que ja veus tu, volia repetir, si podia ser, volia repetir al càrrec Sílvia Batet, fallera major infantil, que a més m'ha fet molta gràcia que feren propostes els propis xiquets de la comissió a l'artista per tal de donar idees de malifetes de les habituals de les seues. No, de veres que ha sigut un treball magnífic el que ha fet l'artista Joan Blanc i sobretot hem vist l'equilibri. La base estava en aquest ninot central, a partir del qual un mateix ninot repetia les diferents escenes, són diríem la mateixa pandilla d'amiguets, de xiquets, i l'equilibri era perfecte perquè en tan sols 2 punts, un de la figura central i un punt lateral, mantenia un equilibri miracle. Sí, la cara semblava la mateixa, ja que eren tots una espècie de membres d'una família, la família del còmic. I d'entre tots estos ninotets havia triat Sílvia per tal de salvar-lo de la crema i tindre-les a casa per sempre més, l'escena de la malifeta de quan els xiquets a casa boten damunt d'un sillonet i el van desfent a trossets. Era un sillonet verd graciós, estava el personatge central que va repetint-se en distintes figures botant damunt amb una cara molt traviesa, que a més havien posat damunt una caraceta del gosset babalà. Bueno, i això ha sigut el ninot que ha pogut salvar la fallera major infantil i recordar-los també que a banda d'aquestes malifetes de xiquets també n'hi ha bons consells que als grans ens vindria bé. No malbaratar aigua, no fer ús indegut dels telèfons, o sigui, una sèrie de coses també que sí que també han volgut recordar-nos als majors. Sí, sempre subratllant la intenció de l'artista que li ha agradat que els seus treballs foren d'allò més didàctics, ensenyant-los possibilitats, en aquesta ocasió, de coses que no s'han de fer d'una manera molt graciosa i divertida. No veure de l'amistat a la ja. No fartar-se massa de caramel. Ahí veiem el president infantil que tampoc s'ha pogut resistir. Un homenet, Sí, ja l'he vist jo, que a ell li agrada la ronda i també visitar altres monuments, altres companys fallers i viure la festa en harmonia com està deixant. 12 anys té Guillermo i un sentit del treball i de la responsabilitat francament admirable. Abraçant-se ara la fallera major d'exposició Miser Mascó. Perquè són germans, en aquest cas el president infantil i la fallera major. Ahí tenim el monument ja en el seu esquelet. Les flames han consumit tot aquest cartró, pedra que forma part ja tradicional dels monuments. Llàstima dona, veure-los fa no res, estem veient les imatges molt boniques. La pintura tenia un matís en quant a tota la gamma de colors molt equilibrat. Molt pastissos. Sí, i a més molt bon, un treball fantàstic. Les pecosetes, les espigaeres, somriures, bueno, pues, en plenitud. Bueno, hi havia algú que no somria tant, aquell que havia posat els dits a un endoll de corrent elèctrica estava més... o el que havia fumat i no devia estava verdós. Llavors algú que tenia els ulls així, creuats. Com si foren xirimilles, pegant-li voltes. Bueno, hem de dir que més no us haurem portat un a casa, és que hem pogut contemplar, Nosaltres mateixos ens haguera agradat, però aquesta sort i aquest privilegi li correspon a Sílvia. Pues veiem aquestes imatges en flama de ja quasi res, pràcticament cendres, que ha quedat convertit en aquest monument, això no es fa. El que sí es fa és donar pas als nostres companys a la falla municipal de València, a la plaça de l'Ajuntament.
Nosaltres estem així amb una dona que ha viscut amb moltíssima intensitat aquestes falles 2003 en la falla exposició Miquel Mascó. És la seva fallera major, Carla Crespo. Carla, en primer lloc, enhorabona per el que has viscut enguany. Moltes gràcies. Hem de dir que Carla pertany a una família molt arraigada a aquesta falla, el teu iaio, els teus pares i tu, per fi, després d'haver entrat en la falla quan tenies tan sols 6 anys, fallera major. Quina experiència y qué sentiment has viscut? Ha sido una experiencia maravillosa. Yo la verdad es que no me lo esperaba y me lo he pasado fenomenal. He disfrutado muchísimo con mi hermano y con Silvia y han sido unas fallas estupendas que no voy a olvidar nunca. Ara hem de dir que el seu germà menudet és el president de la falla infantil i que haureu passat pràcticament el dia al casal més que a casa, no? Hemos vivido aquí en el casal, a casa para dormir y poco más. Y hemos estado siempre juntos. Hem de dir que esta jove està estudiant per a intèrpret, traductora, i ella ha viatjat, ella ha visitat els països. Hem tingut visitants que, lògicament, veuen les falles, i el que no entenen els estrangers és com poden cremar un monument tan magnífic com este. Bueno, los extranjeros no comprenden cómo podemos quemar las fallas, pero no solo ellos, porque la gente de España tampoco lo comprende porque los quemamos. Pero es la tradición y es lo que simboliza la quemarse la falla para volver a comenzar desde un principio. Bueno, esta falla hem de dir que ens ha fet una crítica molt divertida, molt irònica a Canal 9 i que de veres enguany és el segon any consecutiu. Vaya que sí, la crítica es buenísima, son todos los abuelitos persiguiendo a María Bradelo en vez de los niños y la verdad es que es muy graciosa, se lo merecía. Y están encantados, los abuelitos también. Muy contentos. ¿Has pensado en salvar algún muñeco? Sí, me voy a llevar el perrito del Babalá, al que han chafado los abuelos corriendo detrás de María Bradelo. Pues ja veu, serà el record de la fallera major i ese gosset de la Babalà. Recordar també que estem molt propers de Mestalla i a mi m'han dit que Carla és una fantàstica seguidora del València i avui nit redona. Hoy la noche completa, el día de la cremada y gracias a Dios el Valencia ha ganado este partido y pasamos a pasar de la Champions. Y muy contentos todos. Bueno, parlaven que ella estudia idiomes, m'encantaria que convidàrem als estrangers que també estan visitant-nos en algun idioma d'aquells que tu també estàs estudiant per a que vinguen a presenciar la crema. Bueno, pues ya que han venido los ingleses a ver el partido, lo vamos a hacer en inglés. You're all invited to see our crema of the fire. It's a really nice experience and you have never seen something like that. Carla, moltíssimes gràcies. Ja veuen esta simpatia. Carla ens ha convidat també, per què no, a aquelles persones que han viscut també i que en esta ocasió, pues bueno, es queda el consol de poder cremar molt les falles, perquè de moment ells a quarts no passarà. Hem escoltat els gols, hem sentit el tremolor, com molt bé deia el nostre company Fermín, i ara que precisament anàvem a saludar i anem a felicitar als artistes encarregats d'este preciós monument, resulta que almenys Pepe ha pogut estar allí i veureu, Pepe Puche i Guillermo Rojas han encarregat de fer esta obra on la qualitat escultòrica és indiscutible i haurem de saber també què ha fet esta comissió per a convèncer a Pepe Puche de que s'arriscara en la secció especial? Pepe, la primera cosa, vens de veure el partit i suposa que has pogut viure en tota la intensitat la emoció del Mestalla. Sí, ha sigut emocionant. La veritat és que faltava el futbol d'avui, perquè ha sigut una setmana entre la plantada, els prèmits i avui el partit de nervis total. Tercer premi de categoria especial, cosa que no ha sorprès a ninguna de les persones que coneix la trajectòria de Pepe Puche, que mai no havia plantat en secció especial per voluntat pròpia, perquè nòvios no li faltaven. Comissions que el volgueren punxar, moltíssimes. Què han fet des d'exposició Miquel Mascó per poder convèncer-te? Pues la veritat és que vingueren a nosaltres a parlar amb molta naturalitat, ja els coneixíem, és molt bona gent, molt simpàtics, i bueno, no farem res en especial perquè ni diners eren molts diners ni no sé per què de repente se verem enganxats per ells i així estem, mira, ja se va cremar. Per sort, per a tot el col·lectiu faller hem pogut veure una falla preciosa amb un indiscutible mèrit i aquest tercer premi també és protagonista Guillermo Rojas, un dels seus autors, que m'ha d'explicar un poc la distribució de responsabilitats com es fa. Pues la distribución, en el momento empezamos con la maqueta, pues un poco se empiezan a separar responsabilidades. Yo me encargo un poco de lo que es el montaje, lo que es el componer todas las estructuras y pensar un poco que todo tenga estabilidad y que no se caiga, ¿no? Muchas veces Pepe me dice, no nos hagas fracasar, ¿no? Porque un poco la responsabilidad cae sobre mí, ¿no? Pero bueno, hay tiempo para pensarlo y
y hacerlo, ¿no? De la mejor manera. Es que Pepe dice, esto es muy cansado ya para mí. Yo digo, la parte más cansada, la de trasnochar, esta le toca a Guillermo. Sí, un poco sí, ¿no? Pero bueno, él también se pega su trabajo en el taller. Él modela gran mayoría de lo que hay ahí detrás y tiene mucho trabajo. Hay mucho que rascar y mucho que hacer. Bueno, vos he de donar la enhorabona i preguntar-vos qui s'ha encarregat de pintar-me a mi en el d'això, en ahir Xuna Maria Bradello i tot. Està si el responsable d'eixe nas que m'heu posat? No. Ha sigut una amiga nostra que va fer el disseny i no sé si... Bueno, la veritat és que jo crec que vos han tratat molt bé, no? Sí, l'escena és preciosa. Vostès l'han vist allà, podran veure-la amb més detall, igual que la resta, perquè és una escena també de terra mítica, digna de ser indultada de bonica que és. Tot això ho veurem més tard, després de donar-los a ell l'enhorabona. Des de la Falla Exposició Miser Mascó, de fons ja tenim ahí aquest castell, que és el preludi per a la cremada de la nit d'esta falla. Al meu costat ens acompanya el president Ximo Díaz en un moment, m'imagino que ja emocionant, perquè passa tot un any per davant. Ximo. Pues sí, la veritat, passa tot un any d'esforços, de treball de la comissió, però també de molta alegria i de moltes satisfaccions al llarg d'estos 4 dies i de molts actes al llarg de tot l'any. La veritat és que se junten emocions de tot tipus. Ximo, un any molt especial perquè fa, doncs, vau tornar a la secció especial. I heu tingut un tercer premi. La progressió és imparable. Home, imparable, tant com imparable. La veritat és que la progressió ha sigut molt bona. Jo crec que degut a nostra manera de treballar, a nostra manera de fer les coses sense anar contra ningú, sinó sols treballant en una línia que teníem molt clara, i això, un poquet de sort i uns artistes de categoria, tant l'any passat com enguany, i mos ha dut més enllà de lo que inclús podíem pensar, a la glòria realment. Bueno, una pregunta que es fa tot el món faller és com puc convèncer a Pepe Puche per a que fera una falla d'especial. Jo sempre he dit el mateix, és Pepe Puche qui mos elegís a nosaltres, no sé si li fem gràcia, si pensa que és una comissió que en aquest moment li quadra d'ell i li apeteix fer aquesta falla especial sense un pressupost mastodòntic i la veritat és que jugant, parlant, isque la falla, isquen les idees i esto és el que han tingut així plasmat en un tercer premi. Bueno, teniu agafant molt la mesura la crítica a Canal 9, segon any consecutiu i mos feu ahir unes caricatures magnífiques. La veritat és que són escenes que treballem molt, que les pensem molt, que les corregim una i altra vegada hasta que aconseguim trobar el que de veres volem. I després vosaltres vos agrada i mos voteu de categoria, i si no, encantat que se feu una foto amb vosaltres i de continuar fent festa i de continuar tots junts. I com una falla que no fa massa, no estàveu en primera especial, no éreu massa fallers, com ha pogut tindre i ressorgir en tan poc de temps? Bueno, jo crec que és degut precisament a una cimentació, a un treball de molts anys i poquet a poquet hasta que arriba uns quants locos i se posem a tirar del carro i al final tota la gent espentant. I això no té més secret que el treball, el buscar, el tornar a buscar, el demanar, el tornar a demanar, hasta que al final la gent se va sumant, tant fallers d'honor com fallers, com el barri, com patrocinadors, se van sumant a aquest projecte i cada vegada som més i cada vegada estem millor i més alt, afortunadament. Ximo, Carla, mireu-la. Queden molt pocs moments perquè anem a cremar-la. Ha arribat el moment de viure aquest moment intens, en especial, així que quedarem al pirotècnic, ja Carla està així disposada, que serà, ja està ahí preparat tot, i ja ha començat perquè en aquest moment cremarà la falla exposició Miser Mascó. Veiem el president, la fallera major, preparats ja per tal de que cremem esta falla, la d'exposició Miser Mascó, que porta com a lema l'arruga és bella en una societat com la nostra. Em pareix que tot allò que fa referència a la qüestió jove és el que té valor. Ells subratllen la importància de l'arruga i a més ho fan perquè volen donar un homenatge a la tercera edat i fins i tot en un dels passatges a la quarta edat, un homenatge i un cant a la vida
quan s'ha passat dels 60 o dels 65 anys, quan ja no se tenen tantes responsabilitats laborals ni tant d'estrès. Era la proposta de Pepe Puche i de Guillermo Rojas. Pepe Puche, el desitjat, podríem dir, tantes comissions han volgut tindre al seu costat, comissions d'especial, i finalment Miser Mascó ho ha aconseguit. Ahí tenim un plano preciós on la nostra companya Maria Bradelo, convertida en Ninot, va corregent, i al fons, companys nostres, al costat del president i el vicepresident de la comissió Miser Mascó, podíem veure a Motes, a Lluís Motes, a Paco Lloret, pense que també està Paco Nadal, Aida agafant un baló, està Amàlia, la nostra companya de l'Oratge, les vesprades informatius vostès, agafada de Josep Àngel Ponsoda, també Manu Ríos, observant, igual que un company càmera, observant esta escena en la que uns iaios van perseguint a este ninot d'una esplendorosa Maria Bradelo. Servidora està aplastant literalment a Ximo Rovira en eixe dibuix. Espero que no fer-li massa mal, la veritat siga dita. I ahí veiem com estan esperant literalment que això aplegue en cendres, que esta magnífica falla de Pepe Puig i Guillermo Rojas agafe foc. Falla, per altra banda, que mostra aquesta qualitat escultòrica indiscutible de Pepe Puig. El desitjat, dèiem, que sí havia guanyat en altres seccions. Jo recorde que el primer any, que la primera secció A va cremar, i que a més en una falla de la Malvarrosa era també obra de Pepe Puig, i Servidora va poder estar allí. Juan José ja crema, ja pareix que comença. Hem vist Carla ha donat aquesta eixida per a que la seva falla siga, foc i cendra. Les figures que alcen més amunt de totes són les majors fotografiades des del xiquet. Jo diria que hi havia una d'escena, i és esta, que reflectís la quarta edat, o sigui, aquella que està més enllà que sí, això sí, amb símbols divertits i eròtics. Pepe Puig sempre li agrada assenyalar en aquesta direcció, diu que és un dels referents dels ninots de falla. Comentava la comissió al principi, tenia alguns dubtes per si algú podria no agafar-se massa bé este sentit de l'humor, i hem vist que també la gent gran que s'ha arribat i no ho ha entès perfectament, perquè de la vida n'hi ha que viure-la i de l'amor riure'n-se'n, i això és el que recollís perfectament aquesta escena. Vivint en plenitud, una edat en la que com estos iaios tens temps lliure, per exemple, per a viatjar. Clar, hem vist també una escena magnífica en un balneari on recuperaven força les persones. Veiem un canaval llançar-se a la piscina, a les aigües termals, o esta dona que està esperant en el llit que aplegue la seva parella Capres Viagra. Bueno, com un Tarzan. Estava ja agafat a la liana per arribar meravellosa. Bueno, veiem que crema d'una forma equilibrada, com és tradicional. Tots els preparatius que es fan de forats, col·locar les càrregues adequades en cada moment, espera que l'espectacle tinga la grandiositat que viuen vostès a les imatges. Ninots que cremen de la falla exposició Miser Mascó, que existís des de l'any 1949. Després, al 58, passaren a secció especial, que ja la coneixen, en la que es va mantindre durant 19 anys. Comentava també el president això que han passat diferents moments. Sí, perquè després va vindre un decliu. Claro, les comissions tenen que tindre moltíssima gent i molts recursos per estar en secció especial i no sempre poden aconseguir aquest mitjà econòmic, però enguany s'han refet i ahí tenim aquest tercer premi. Tercer premi de la secció especial, amb una diferència de pressupost notable respecte dels dos que li precedixen, però amb una qualitat que sempre ha definit a Pepe Puig, el Pepe Puig i el seu equip, de Guillermo Rojas ajudant-li d'una manera important. És a dir, amb un pressupost potser no tan espectacular. Al voltant de 100.000 euros. Al voltant de 100.000 euros. Poder aconseguir el mateix enginy, la mateixa gràcia, a més en un modelatge que francament valen la pena. Recordem que també Pepe té experiència treballant amb figures per a lladró. Com a escultor. Hem vist una escena meravellosa que malauradament no es pot indultar, i és aquesta caiguda en l'ave fènix de Terra Mítica de 4 dones majors, en tots els detalls, des del gosset que anava volant, la bancada d'una, les ulleres, els collars al revés,
malauradament, les escenes globals no es poden notar, però comentant així en tallers que tenen moltíssims anys d'experiència, estaríem davant d'una de les peces recordades de totes les falles, però d'una dècada, podríem dir que és d'aquelles peces aconseguides de les que marquen època. I en el record. Imagina vostè caiguent de l'ave Fènix en tota la pressió i l'aire que ve des de baix, perquè els veïns, clar, veia que la roba pujava, en definitiva, una escena memorable que estava així en un primer plano, però clar, és que ara ja es perd entre el foc. Saps que en el 1971 també participaren en la secció especial i també guanyaren, però el primer premi, un any en el que guanyava la Lliga el València. I esta nit el València també guanyava hacia el costat. Clar, perquè és quasi la falla del barri de Mestalla, perquè moltíssims membres d'esta falla són aficionats del València, des de, per exemple, les filles de l'actual entrenador. Que sí que són membres. Que són membres també de... Que estava en un constipadet malentès i esta nit havien de cuidar-se. Però sí que és de veres que fins ahir aplega la vinculació d'esta falla amb el futbol, o amb Manolo Mas, que és membre de la falla també. Vicepresident, exactament. Bueno, des del 2001 li tornen a donar impuls a esta falla, aconseguint el primer premi de primera A, i des d'aquest moment a secció especial. L'any passat guanyà la crítica televisiva i enguany ha repetit aquest guardó. En veiem aquesta exposició de distints presentadors de la televisió veient també un ninot, un gosset babalà aplastat, que és el que s'ha lliurat de les flames. I ahí vegem l'estructura en peu perfectament i segons marquen els cànons. Primer van desapareixent els ninots, vegem l'estructura, que era l'esquelet que feia aquesta falla tinguera aquest equilibri, vegem encara el seu extrem, el centre, i com caurà, com manen els cànons, també cap a dins. Pepe Puig, el mestre, no ha parat de rebre. És addicte als missatges telefònics de tot de mòbil. Tot el món l'ha felicitat i de tal manera que la comissió li ha regalat un mòbil a ell i un altre guilló. I ahí tenim les últimes escenes, Maria Bradelo, que encara... Ahí està Alicia i ahí també estan els nostres companys de Canal 9. De moment és l'escena que encara no s'ha cremat, són les últimes escenes que podem veure en esta magnífica crítica sobre la televisió i això també hi dona. Li donem el premi, però resistim a cremar-se una miqueta. I a més tenim això, el privilegi de que Ninotet Indultat per la Fallera Major, per Clara, ha sigut una peça d'eixe raconet, d'eixa estampa de la falla. En concret el gosset del Babalà. El gosset del Babalà, pardalets al cap, perquè l'havien xapat tots els iaios. Moníssim. Els iaios darrere, els iaios fans de Maria, quasi més que els xiquets. I reflectint-se les llames també, en les flamerades, en el casc dels bombers. Nosaltres hem tingut ocasió també de veure la mirada dels fallers que estan presenciant aquesta cremada i pels ulls que reflexen aquestes flamerades. Veus idees, veus il·lusions, i sempre estan pensant en què ve, què farem, com sorprendrem. I aquesta falla tenia un espectador molt especial. I era un ninot que figurava que era un faller, perquè ha hagut una proposta molt interessant d'una altra comissió. Ja saben que les falles moltes vegades són tradició i altres innovació. En concret, la falla de mossèn Sorell. Mossèn Sorell Corona, sí. Ha fet una proposta molt avantguardista. Hi havia un faller que diu, i si farem la falla clàssica? Más avantguardista. I entonces han fet una proposta molt original. I és que, primer que l'han ficat en la seva falla, i després han plantat un ninot de la seva falla en altres comissions. En la del Pilar, en la de la Jordana, en l'Estació del Nord i en esta d'exposició a Miser Mascó tenien un observador que era el seu element crític. I en esta comissió també estava este ninot i dia, això sí que és una falla. I no la que han plantat la meva comissió. Com veuen, humor dins de l'humor, i hi ha comissions que també riuen d'elles mateixa, perquè alguns aposten més per monuments més innovadors i altres per seguir la tradició. Anem nosaltres ara a fer una xicoteta pausa. Ja saben que estem vivint una nit molt especial, la nit de la crema a Canal 9.